A continuació veureu un procés que és interessant perquè també hem agafat de trossos de llibres. En aquest cas és una novel·la de la Milena Busquets, que es diu Cambiar esto pasará, i que la Matilde li va interessar molt a nivell personal, però també, bueno, perquè tocava un tema, no? El tema de la pèrdua dels nostres éssers estimats, la pèrdua d'una mare o d'un pare, i vam agafar un fragment. I és la Matilde que l'interpreta.